Ja tornem a ser aquí i amb els 6 candidats de les formacions. En representació en el ple de Rubí parlarem sobre polítiques socials. Aquí es podran incloure totes les intervencions que tinguin a veure amb educació, joves, cultura, tercera edat, residències... Doncs és el torn de Vicenç Rabadán. Si vol començar, endavant. Sí. A veure, és un tema tan ampli, abans ha sortit aquí, que forçosament hem de retallar i hem de concretar algunes qüestions. El tema de l'habitatge. El tema de l'habitatge és problemàtic. A Rubí, nosaltres apostaríem, diguem-ne, per intentar recuperar al màxim la funció de ProUrsa, l'empresa pública municipal d'habitatge, justament per aquesta funció. Pensem que en el seu moment es va sanejar econòmicament, justament quan aportava Esquerra Republicana a la seva àrea, però després creiem que no s'ha fet tota l'aposta possible. És una aposta que també passa per pressionar les administracions superiors per potenciar justament les polítiques municipals d'habitatge, que estan una mica oblidades. En temes d'educació, ha sortit, lligat perfectament amb el bloc anterior, tothom està d'acord amb que l'assignatura pendent de Rubí és la formació. Jo recordo encara quan es preparava el mil·lenari de Rubí, estem parlant de l'any 87, han passat uns quants anys, i justament allà ja es detectava, diguem-ne, les mancances en formació, òbviament en formació professional, com s'ha apuntat abans, però en general del nivell de formació de la població. Això és imprescindible. Per tant, jo diria que s'han de mantenir, s'han de recuperar les activitats complementàries per les escoles i doncs posar fil a l'agulla a l'acord econòmic i social amb patronals, sindicats i les cambres i el propi ajuntament. Respecte als joves, se'ls ha de donar protagonisme. Se'ls ha d'intentar implicar absolutament en la política, cosa que és prou difícil. I en cultura, suport al teixit associatiu. Moltes gràcies, Núria Climent, de Convergència. Endavant. Tan ampli que ho farem així a petites pinzellades. Habitatge, fer que ProUrsa es dediqui a la promoció de l'habitatge públic. Pretenem construir, si podem, 500 habitatges de protecció oficial i volem encarar que l'habitatge públic vagi més de cara al lloguer que no pas a l'adquisició. Seria important per les persones que en aquest moment estan molt afectades per la crisi i són les que han d'estar adreçades a l'habitatge públic. Per quan els joves... La formació és la base del desenvolupament del jovent i tenim molts joves que tenen bones iniciatives, fins i tot a nivell d'emprenedoria, els que hauríem de poder ajudar en aquest sentit. Pel que fa als temes d'ensenyament, bé, Rubí està mancat, continua certament mancat d'equipaments, s'ha d'abogar doncs, per poder arribar a la construcció real de l'Escola del Bosc, actualment està en barracons, s'ha de fer. Tenim un IES 25 de setembre que vol ser una escola-institut, que en el moment en què la llei que regula aquest tema estigui en marxa hem de ser capaços d'arribar a vestir-lo. I pel que fa al tema de cultura, doncs nosaltres hem deixat molt clar que la nostra prioritat en tema de cultura és deixar de banda la política de subvencions i arrencar amb la política de convenis i, evidentment, fer que la cultura, que és una de les riqueses més grans de la nostra ciutat, pugui arribar al nivell que creiem que li correspon. Moltes gràcies. Sara Estubau, d'Esquerra Republicana. Endavant. Gràcies. Evidentment, el tema és molt ampli. Després, en el debat, tindrem temps d'aprofundir. Doncs, però per nosaltres, de tots aquests temes, el més important, el més estratègic, és el tema de l'educació. Creiem que una ciutat que no inverteix en la seva educació és una ciutat que no inverteix en el seu futur. I, per tant, creiem que és un punt estratègic i fonamental de cara als propers anys, precisament perquè la formació adequada, la formació professional adequada, pot garantir-nos un futur econòmic i d'ocupació més esperançador que el que tenim ara, com hem dit ja en el bloc anterior, i també perquè creiem doncs, que l'educació a totes les edats, des dels més petits fins als més grans, és un moment estratègic. Dintre l'educació hi ha una peça clau, que són les inversions que la Generalitat ha de fer a la nostra ciutat i que hem de reclamar de manera insistent, i estic convençuda doncs, que aquí tindrem tots plegats la complicitat doncs, per reclamar a la Generalitat les inversions que hi ha pendents de fer en els equipaments educatius de la nostra ciutat, construcció de noves escoles i millora d'algunes que són necessàries. I després l'altre punt estratègic és la joventut. Les àrees de joventut doncs, probablement mai no han estat les que han tirat més coets, no aquests últims 4 anys, també portem arrossegant-ho de molts anys, i en aquests moments s'ha d'invertir en joventut. Hem de fer polítiques estratègiques realment importants per polítiques serioses d'emancipació juvenil i que incloguin, evidentment, la part de l'habitatge, importantíssim, la part d'ocupació, la part de formació i també la part de l'oci i la cultura, doncs, que en podrem parlar una miqueta més endavant. Moltes gràcies, Mònica Carol, del Partit Popular. Endavant.
Bé, nosaltres en habitatge creiem que s'ha de recuperar Proursa com a creadora d'habitatge social, d'habitatge protegit. En el nostre programa electoral portem 750 pisos de Proursa, però també creiem que la manera d'arribar en aquests llindars és també absorbint aquell habitatge que desocupat i aquell habitatge que està en construcció i que arrel de la crisi ha quedat doncs a mig fer. Buscar les maneres per tal d'encabir aquest habitatge dintre del de promoció. Pel que fa a joventut, nosaltres entenem que és un tema absolutament transversal i que parla exclusivament de joventut el deslueix, és a dir, és un tema que afecta absolutament a tots aquells temes, que des del tema de promoció econòmica, que l'hem estat parlant abans, el tema d'educació, el tema de formació, i per tant són polítiques que el tema d'habitatge que s'han d'encarar directament des de cada una d'aquestes àrees. I crear una política de joventut real que desgraciadament l'Ajuntament de Rubí no l'ha tinguda mai. A banda d'això, nosaltres considerem molt important el tema de cultura. Rubí és una ciutat que no té escola oficial d'idiomes, no té escola d'art dramàtic, no té escola de dansa, és a dir, tot un seguit, i no podem deixar, acabo de seguida, el tema dels serveis socials, la salut i la dependència. Rubí segueix sense hospital després de 32 anys, amb els últims 8 anys coincident Partit Socialista Rubí i Partit Socialista a la Generalitat, seguim sense aquest hospital. No tenim centre de dia, no tenim centre de salut mental infantil, no tenim el quart CAP, no tenim rehabilitació, no tenim absolutament de res, i hem d'anar de cara a això, que és el que realment necessita la ciutadania. Gràcies, Marta Ribas, d'Iniciativa, endavant. Doncs, home, començaré per habitatge, perquè és un dels temes més insistents per part nostra, no només ara, sinó durant els últims 4 anys, i aquestes maneres d'incloure l'habitatge buit de la ciutat dins de l'habitatge de protecció ja hi són, i les hem explicat durant 4 anys i no les hem aconseguit fer o no s'han volgut fer des de l'equip de govern. Hem de fer un cens d'habitatges buits i aquests habitatges buits anar als propietaris i dir-los que el posin a lloguer social, que vol dir un lloguer un 20 un 30% més econòmic del que és el preu del mercat. I les mesures i les mides i els sistemes existeixen perquè la Generalitat de Catalunya, amb un govern d'Entesa i d'Esquerres i amb Iniciativa portant habitatge, va generar-les. Mentre ara no se les carregui Convergència i Unió a la Generalitat, que de moment ja les ha retallat, doncs continuaran existint. Nosaltres calculem que poden ser 650 habitatges els que posem extres a l'habitatge social. Però a més, parlem clar, s'ha de fer un programa pobresa zero en aquesta ciutat. Hi ha pobresa. Això és essencial i cal garantir les ajudes perquè la gent que ho està passant pitjor en aquesta crisi tingui les ajudes necessàries. Evidentment, reclamar l'hospital i el quart CAP, però també un pediatre d'urgències o un geriatre als ambulatoris, que és més urgent i més necessari. I pel que fa a l'ensenyament, per nosaltres és essencial garantir la distribució equitativa de l'alumnat a totes les escoles de Rubí. I això vol dir recuperar l'Oficina Municipal d'Escolarització com a eina municipal per poder-ho fer. I, evidentment, l'oci, però espero poder-ne parlar després a continuació. Moltes gràcies, Carme García, del Partit Socialista. Endavant. Gràcies. Jo parlaré de l'habitatge després perquè hi ha rèplica i perquè jo crec que toca un capítol sencer d'aquest tema, crec, per la nostra part. Dintre de les nostres prioritats, la primera són els serveis als drets de les persones. Per tant, com hem fet fins ara, la prioritat en els pressupostos municipals han d'anar encarat aquestes àrees. Preservarem i també reivindicarem tots els serveis que venen de la Generalitat de Catalunya i que la ciutat necessita, com l'hospital, com l'escola del Bosc, el 25 de setembre, també l'escola de Pau Casals, les millores al CAP Mútua, el manteniment de la qualitat de la sanitat pública, perquè s'han aconseguit moltes coses i això per nosaltres és superimportant, però també hi ha temes diferents, que és l'educació, fer el Consell Municipal de la FP. També una cosa que ens preocupa molt és la recuperació dels joves que van començar a treballar i van deixar els estudis i que ara no tenen un futur. Per nosaltres aquesta és una de les nostres prioritats. En participació, tolerància zero als incívics, volem ja constituir el Consell de l'Enteciutat i també promocionar el voluntariat a la nostra ciutat, acabar la rehabilitació del celler en temes de cultura, del casino també, i donar cada cop més protagonisme a les entitats a l'hora de gestionar algunes d'aquestes infraestructures. I perdona, fer el segon pla d'igualtat i incorporar totes les línies d'incorporació de la dona al mercat laboral i la lluita contra la violència de gènere, que nosaltres som un referent a Catalunya com volem continuar sent-ho. Doncs m'ha demanat la paraula Esquerra Republicana, així comencem aquest debat obert. Endavant. Molt bé, com que no he pogut parlar de cultura, i arran doncs, que se n'ha parlat, sí que m'agradaria fer una reflexió. Rubí és una ciutat
culturalment molt activa, però no d'ara, sinó que és una cosa històrica. Tots sabem que a Rubí hi ha una tradició cultural en tots els àmbits, importantíssima, des de l'àmbit personal, privat, de persones que són emprenedores, que són creatives, però a més també des de l'àmbit de les entitats. Què proposem nosaltres? Continuar amb algunes de les línies que s'ha treballat amb cultura fins ara, però anar a fer un pas més enllà. Creure en la nostra ciutat també és creure en la seva identitat, en el seu patrimoni, en les seves entitats, i hem de buscar objectius comuns. Objectius comuns que portin a la col·laboració, a la cooperació i a la coordinació entre aquestes entitats i l'Ajuntament per buscar estratègies de promoció cultural. Rubí es pot posicionar en un marc comarcal i en un marc nacional com a ciutat referent de la cultura. Tenim exemples en dansa, tenim exemples en moltes altres disciplines, i ho hem de ser, perquè també és una manera, la projecció exterior de la nostra ciutat a nivell cultural i en altres àmbits, però també a nivell cultural, també és una manera, evidentment, de tenir un sentiment de pertinència i d'enorgullir-nos de ser rubinencs i rubinenques, que això és molt, molt important, i que això ha de revertir també en la voluntat i en les ganes d'en sortir-nos en tots plegats. No parlo només de cultura, evidentment, sinó que parlo de manera molt més àmplia. Iniciatives, sisplau. Doncs precisament també volia fer un incís amb el tema de cultura, perquè no havia pogut explicar abans propostes, i per nosaltres la cultura és un dret, i de fet és un dels elements essencials, conjuntament amb l'educació, per generar cohesió social. Volem promoure la cultura de la ciutat que treballi amb aquest concepte de cohesió social. I, per tant, això vol dir les entitats de la ciutat, que les hem d'ajudar a fer la seva feina, que ja la fan prou ben feta, però a més a millorar-la també i a millorar-la conjuntament. I això vol dir creure realment en les entitats, facilitar-los la feina i no augmentar-los constantment la burocràcia, fer transparents i objectius els criteris en què es donen les subvencions, i nosaltres també estem més pels convenis que per les subvencions, perquè fixen drets i deures de cadascú, i la promoció, la difusió, i en aquí incloc l'oci. Oci n'hi ha a la nostra ciutat, se n'ha de promoure molt més, però l'important és que arribi a la ciutadania. Hem de fer una difusió potent que a partir de l'administració, però conjuntament també amb el sector privat i amb les entitats, estiguem difonent tota aquella oferta cultural i d'oci que tenim a la nostra ciutat. Partit Socialista, sisplau. Jo volia parlar específicament ara de l'habitatge. Jo crec que el que no és important és no enganyar la ciutadania. El que no es pot prometre perquè no és de competència municipal. I aquí, quan parlem d'habitatge, qui té competències és la Generalitat de Catalunya. O dir que s'ha de fer un cens d'habitatges buits quan això és un reglament que havia de desenvolupar la Generalitat i no es va poder fer. Fa 8 anys, quan vam entrar nosaltres, no hi havia terrenys. S'havien venut tots. Fent arqueologia hem pogut fer durant aquest mandat els habitatges que hem pogut. Durant aquest mandat, perquè no havia terrenys, això s'ha de dir. Només tindrem terrenys a partir de l'aprovació del POM. I el POM contempla un 40% d'habitatge protegit dintre d'aquesta planificació. Creiem en la col·laboració pública i privada, amb això podíem estar d'acord, tant per posar el lloguer privat en mans també de la gent que necessita, a partir dels serveis de Prousa, i també, però això ha de ser amb ajuda i amb lleis i reglaments de la Generalitat, també com fer que hi hagi també venda de pisos que no s'han acabat de construir o estan construïts i no s'han venuts, per poder que la gent pugui ser accessible a l'habitatge de compra d'un preu raonable. Convergència, sisplau. Doncs mira, jo voldria fer un gir una miqueta tornant al tema del que vosaltres n'heu anomenat educació, que nosaltres en diem ensenyament. I des de Convergència i Unió creiem fermament que cal enfortir l'escola pública dotant-la dels mitjans i recursos necessaris per a les activitats. I un tema molt important també és per vetllar pel que és el manteniment dels edificis de les escoles. Això ha de ser una prioritat per una ciutat, no només cada vegada que doncs, hi hagi una aportació extraordinària, com en l'anterior legislatura ha estat el Pla Zapatero, s'ha d'aprofitar per reformar coses a les escoles, sinó que és una projecció que hem de tenir clara i l'hem de tenir en compte a l'hora de redactar els nostres pressupostos. També és molt important la col·laboració amb la Generalitat de cara a lluitar contra el fracàs escolar. No ens podem permetre que les noves generacions tinguin el nivell que actualment representa que estem en l'informe PISA i altres informes, per tant s'ha de treballar molt estrictament en aquest tema. I també ens agradaria lluitar i garantir per la igualtat en tots els centres educatius. Eliminem la zonificació i intentem doncs, estendre el catàleg d'activitats escolars no només a l'escola pública sinó a la concertada.
Alternativa Ciutadana de Rubí, m'havia demanat la paraula, endavant. Sí, bé, nosaltres seguim apostant, diguem-ne, per uns consells tant territorials com sectorials, que és una llàstima que Rubí no s'hagin desenvolupat, perquè ja tenim un reglament de participació ciutadana que es va aprovar el 2006, si no m'equivoco, i que a més ens vam avançar a arribar als 75.000 habitants, que és quan ja és obligat això. Això, diguem-ne, permetria aquesta Constitució, després òbviament s'ha de vetllar pel màxim pluralisme i el màxim no control en aquests òrgans, però ens permetria saber el parer de la gent i canalitzar moltes vegades tots aquests projectes o totes aquestes prioritats que moltes vegades des dels partits, sincerament, nosaltres pensem que no quadren, no encaixen amb la ciutadania. Per tant, consells de joventut, consell, per exemple, de cultura, i m'afegiria, diguem-ne, aquesta nova cultura, no de la subvenció, no de, diguem-ne, el conreu d'un cert clientelisme, no només per part de l'administració, sinó per part d'algunes entitats, no ens enganyem, i, diguem-ne, anar a una relació molt més clara, molt més transparent a partir, diguem-ne, d'uns certs convenis. Iniciatives, sisplau. Un parell de respostes. A la Núria Climent, home, ens alegrem que suposo que us sumareu a la reclamació a Convergència i Unió a que no facin retallades i, per tant, puguem fer l'escola al bosc, que ja s'havia d'haver iniciat i no s'ha fet perquè Convergència i Unió ho ha aturat tot, i que puguem fer la resta d'infraestructures d'ensenyament i d'altres serveis públics bàsics de la nostra ciutat perquè no hi hagi les retallades en estat del benestar que està fent Convergència i Unió des de la Generalitat. I això és la clau. I desenganyem-nos, si la Generalitat no aposta per aquests serveis, com no s'està fent ara, com ja ens han demostrat que no farà Convergència i Unió, doncs no els podrem tenir a la nostra ciutat, almenys les infraestructures. Sí, podrem estar apostant perquè no ens retallin allò que ja existeix, la qualitat, almenys allò que ja existeix. I senyora García, i això d'eliminar la zonificació, evidentment no genera més cohesió social ni més bon repartiment de l'alumnat a la ciutat. I això està demostradíssim amb els exemples a moltes ciutats. I senyora García, sí es pot fer el cens d'habitatges buits. I ho els hem estat explicant durant 4 anys. Ho estan fent a altres ciutats. Evidentment vol dir posar valentia des de l'Ajuntament per fer-ho, perquè no és la Generalitat, sinó el govern del seu partit a l'Estat no ha fet els reglaments necessaris per poder-ho estar fent. I per tant vol dir que hi hagi ajuntaments valents que, tot i no tenir la llei o el reglament necessari per fer-ho, ho fem. I el POUM és una de les eines que necessitem per fer habitatge protegit, evidentment, però és que fins que el puguem fer, la gent necessita habitatge ja, no podrem estar fent noves promocions, cal que en posem a lloguer, cal que anem a buscar els buits i els posem a lloguer. Doncs per ordre de petició, Partit Socialista, Partit Popular, Esquerra Republicana i Convergència. Endavant. Només aclarir un tema. El manteniment de les escoles és una competència de la Generalitat, perquè són manteniments grans. Hem sigut dels pocs ajuntaments, quasi diria dels únics de Catalunya, que en el primer Pla Zapatero vam invertir 2 milions d'euros d'aquests fons per tenir unes escoles millor mantingudes i, per tant, una escola pública digna. I ho van fer l'Ajuntament de Rubí, que això li tocava a la Generalitat de Catalunya. És només un aclariment, perquè sembla que tothom és igual. Jo crec que ens estem deixant un tema important, és serveis socials. Serveis socials, jo crec que és importantíssim que no hi hagin retallades, sobretot per desenvolupament de la llei de dependència. Som dels ajuntaments que també està tirant més amb el tema de llei de dependència i també temes adreçats a la gent gran i a les persones que pateixen la crisi. Estem parlant de que el 60% de les persones que passen per serveis socials són persones que pateixen algun tema de tipus de problema vinculat a la crisi, no amb la dependència, no amb la gent gran, no amb una patologia social, sinó que temes vinculats amb la crisi. Continuarem amb aquesta línia d'ajudar les persones per sortir de la crisi i també a desenvolupar la llei de la dependència i la de serveis socials. Partit Popular, per favor. Primer, un matís. S'ha parlat, s'ha dit aquí, que la Generalitat està retallant, que no inverteix en serveis. Jo el que em pregunto és, cert, o sigui, la Generalitat en aquests moments, governada per Convergència i Unió, ha iniciat una política de retallades que desgraciadament afecta Rubí. Però el que també és cert és que durant els últims 7 anys, amb tripartit a la Generalitat, és a dir, amb el Partit Socialista, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya a la Generalitat, a Rubí no es va finalitzar l'Escola del Bosc, l'Institut Escola del 25 de setembre segueix paralitzat, no tenim l'hospital. Per tant, a més, hem assumit, com acaba de dir la senyora Carme García, amb 2 milions d'euros els manteniments de les escoles quan li tocava la Generalitat.
Bé, el que és evident és que la Generalitat en els últims 8 anys no ha tingut cap interès, si més no en els últims 8 anys, no ha tingut cap interès en invertir a Rubí, i això ha quedat manifestament demostrat, com ara s'ha vist. Dit això, sí, creiem que és molt important abordar els serveis socials, que els serveis socials són bàsics a la nostra ciutat i que en aquests moments no s'està donant cobertura a una necessitat que la crisi encara ha acrescentat molt més. I un dels punts claus és la distribució dels ajuts socials. En aquests moments la distribució dels ajuts socials és desigual i és arbitrària. Hi ha molts rubinencs que estan quedant fora d'aquests ajuts i nosaltres creiem que un dels criteris que s'ha d'implantar i ràpidament, igual que s'ha implantat pels pisos de protecció oficial de Prourse, és el criteri d'empadronament. Esquerra Republicana, sisplau. Sí, jo volia tornar al tema de la distribució doncs, en les partides d'educació, de serveis socials. La companya Climent de Convergència deia que per ells és una prioritat l'educació i a mi venint de Convergència em fa més aviat por, o més por que una pedregada, perquè ja estem veient les prioritats que estan venint diguéssim, doncs, de la Generalitat, quines són. Retallem en sanitat, retallem en educació, però en canvi, per altra banda, estem suprimint l'impost de successions pels més rics. Per tant, a mi no dubto, diguéssim, de la seva bona voluntat, estic convençuda que el que diu s'ho creu de debò, però el seu partit el que està defensant no és exactament el que vostè diu, està defensant les retallades socials importantíssimes, gravíssimes, de les quals en tenim cada dia exemples i probablement a partir del dilluns vinent serem tots molt més conscients perquè encara s'agravaran molt més després de les eleccions municipals i el que hem de fer és que el bàsic, que és l'educació, la sanitat i els serveis socials, no es poden tocar, han de ser punts estratègics a la nostra ciutat, al país, però ara parlem de Rubí, de la nostra ciutat, i que hauran de tenir la majoria d'inversions de diners dels pocs diners que tinguem a les arques municipals. I per tant, els pocs diners que tinguem hauran d'anar destinats a això i no a altres coses que haurem de suplir els diners amb imaginació i amb cooperació público-privada, com pot ser precisament doncs, amb el tema de l'habitatge, intentant doncs, que els habitatges buits privats surtin doncs, amb un preu més assequible, com ja s'ha dit, a que la gent els pugui ocupar. Convergència, sisplau. Bàsicament per al·lusions. Senyora Ribas, l'estat del benestar es va crear en el seu dia quan Convergència es va crear, es va començar a institucionalitzar i Convergència ocupava Climent, la Generalitat. Senyora Climent, no pateixi. Es va crear gràcies a les lluites socials l'estat del benestar, si de cas. Però ja hi érem, per tant, no vam posar cap impediment, tranquil·la, tot el contrari. Tranquil·la, que gràcies a les lluites socials es mantindrà. Cadascú té la seva manera de veure les coses. No tinc una percepció de que les retallades socials, després de, com deia la Mònica, d'aquests 8 anys que tampoc no ens ha arribat massa cosa de la Generalitat, tinc la percepció de que no crec que ens afectin massa. Sincerament, tal com Convergència ha trobat el govern de la Generalitat en aquest moment, donada la circumstància de que des del govern de Madrid se'ns imposa unes tisores, per algun lloc haurem de retallar. És lògic pensar que si no hi ha diners no pots invertir el que voldries invertir. Per tant, com a mínim, durant un parell d'anys haurem de retallar per tots costats. Jo el que els vull tranquil·litzar és amb el sentit que no patiu. Rubí tindrà escoles, Rubí tindrà probablement un servei d'urgències pediàtriques a la mútua que no té, Rubí tindrà una especialització a la mútua que en aquests moments no hi és, a l'espera de que puguem construir l'hospital comarcal, que en paraules del propi conseller de Sanitat està previst fer i el farem. El farem quan disposem d'un capital per fer-lo. A nivell d'ensenyament, escolteu, fins ahir el govern de Madrid ens impedia la contractació definitiva de 1.200 i escaig professors d'institut. Afortunadament, sembla que ja ens han donat permís, que ens en fan falta més. Probablement les retallades en ensenyament no tenen a veure amb la qualitat de l'ensenyament. En tot cas, tindran a veure amb despeses que en aquest moment la Generalitat no pot assolir. Per tant, hi haurà retallades. Clar, és que n'hi ha d'haver, no queda altre remei. Si tu obres un calaix i trobes tranyines, no tens un diner per invertir. O sigui, haurem de retallar, s'ha de ser valent i retallar quan toca. D'aquí un parell d'anys probablement la cosa, la situació canviarà i podrem invertir perquè hi haurà un capital per invertir. Doncs Iniciativa m'havia demanat la paraula, després Alternativa Ciutadana, Partit Socialista i per últim Partit Popular. Els demanaria la màxima brevetat a les intervencions i ja per concloure-les perquè se'ns esgota el temps aquest segon bloc. Endavant.
Evidentment, en aquests anys s'ha gastat més des de la Generalitat del que es podia, sí, per fer escoles, per fer hospitals, per fer serveis socials, per fer habitatge protegit, etc. Jo defenso que gastem menys, més del que tenim, si és per fer aquestes coses. Perquè qui ens està dient que hem de gastar menys? Els neoliberals de Brussel·les, de Nova York, que copien després des de Madrid, etc, etc. Si és cert, Madrid és qui ens marca fer retallades, per què no ens plantem i els diem que esto no és el que toca en un moment de crisi? Però vostès les fan, i per on les fan? Pels serveis bàsics que afecten a la ciutadania. No retallen vostès el tema farmacèutic, retallen els metges, tanquen plantes als hospitals. Retallen les escoles que ja estan previstes fer, professors, el manteniment de les escoles, etc. Bé, això és el que ens trobarem, complicitat amb això, si tenim la dreta en l'Ajuntament de Rubí. I l'única forma d'aturar, de plantar cara contra retallades de Convergència i les que ens venen marcades des del Partit Socialista a Madrid, doncs és algú que s'hi posi amb valentia. I en el cas del tema dels serveis socials, posar-s'hi amb valentia, fa uns quants anys que ho estem demanant, és crear un fons especial dins dels nostres pressupostos per donar aquestes ajudes, garantir que tenim els recursos per aquestes ajudes a tothom que ho necessita. I per tant, amb uns criteris clars i objectius, ningú pugui estar fent demagògies i dient primer els de casa o dient que algú no ho rep per uns criteris que no se sap quins són, claredat en els criteris i suficients diners per donar ajudes a tothom qui ho necessita. Bé, en serveis socials, nosaltres som justament de l'opinió que és una de les poques justificacions que ha tingut en l'Ajuntament de Rubí per augmentar la plantilla excessivament per nosaltres durant aquests anys, però justament en serveis socials jo crec que s'ha invertit en personal, perquè aquest servei sense un personal que desenvolupi, per exemple, la llei de dependència, que no dona recursos als ajuntaments, sinó que els ajuntaments han d'assumir, és fonamental. Per tant, per qui podria haver estat justificat? El tema sanitari. Vaig a tocar el tema de l'hospital, però és que ningú no vol afrontar tampoc com ha funcionat la sanitat a Rubí històricament. Se li està encarregant el nou hospital a Mútua de Terrassa. Mútua de Terrassa està donant un servei que, per dir-ho suavement, és força deficitari des de fa anys. Des de fa anys. S'encarrega del nou CAP, del tercer CAP de Rubí, reclamem el quart, però és que el tercer hauríem de veure com funciona, si té els suficients recursos, si té els suficients metges, si té el suficient personal. Per tant, també s'ha de qüestionar la qualitat de la sanitat i replantejar novament una reivindicació als que tenen poder legislatiu realment, que són els parlaments autonòmic i central. Basta ja que els recursos municipals s'hagin de repartir en coses que competencialment són les altres administracions. I per acabar, s'ha de pensar, diguem-ne, els serveis cada vegada més en clau supracomarcal o supralocal. És a dir, no podem tenir a cada municipi les mateixes pistes d'atletisme, els mateixos pavellons, els mateixos equipaments o cinemes. S'ha de pensar això territorialment d'una altra manera. Convergència, 10 segons per concloure. Per concloure, doncs bé, que nosaltres apostem molt fermament pel manteniment del pressupost en temes socials, que fins i tot volem respectar el 0,7% aquest famós que es donen doncs, a entitats que s'ocupen doncs, d'aquestes temàtiques. Temps? Estic fora de temps. Següent, sisplau. Esquerra Republicana, en 10 segons, per concloure. En 10 segons, l'educació com a base fonamental del futur de la nostra ciutat i el manteniment de l'estat del benestar a través de la sanitat, els serveis socials i, evidentment, de l'accés a l'habitatge per part de tothom que ho necessita. Partit Popular, per concloure. Bé, el que és evident és que cal inversió en activitat econòmica perquè és de l'única manera que podrem generar ocupació i que a partir d'aquí podrem disminuir i retallar aquestes subvencions que avui dia calen. Però, per al·lusions, han parlat del tema de primers de casa, evidentment, primers de casa. Els ajuts socials sempre han d'anar primer pels de casa i el que no es pot fer és seguir donant subvencions a aquelles persones que no respecten els valors fonamentals democràtics com per exemple la igualtat de la dona, que és el que està succeint a l'Ajuntament de Rubí. Doncs Iniciativa, en 10 segons, sisplau, per concloure. El dret a l'educació, a l'ensenyament, a la salut, a l'habitatge, són drets socials bàsics que no es poden retallar i per tant hem de lluitar contra aquestes retallades, vinguin des de Madrid, vinguin des de Convergència, vinguin des de Brussel·les, però a més, mentrestant, com a Ajuntament de Rubí, hem de garantir la qualitat del que ja existim i continuar mantenint un microclima de benestar a la nostra ciutat. Partit Socialista, per acabar. Clarament, des del pressupost municipal, continuar prioritzant els serveis adreçats a les persones, a totes les persones, perquè és la manera de tenir cohesió a la nostra ciutat i no podem posar rubinencs de primera, rubinencs de segona. Molt bé, doncs fem uns minuts de descans i de seguida tornem. Moltes gràcies.